Bueno, jo conec, des que va néixer la meva filla, jo conec la Fundació ONCA per les activitats que fa amb els nens, que sobretot són certs concerts que fan per la canalla i també fan tallers de música dirigits, que estan molt bé, que ajuden a tenir pautes per poder fer música a casa amb la canalla, amb els nens. Bueno, és una bona acció perquè és una oferta que tenim a Andorra, és a dir, a casa nostra super a prop i a més el preu que té és absolutament simbòlic i està molt bé perquè ens apropa la música a tot el que són els infants i els nens, que el dia a dia és difícil trobar rutines per trobar aquestes sortides.